A veure, moltes gràcies per la invitació i pel privilegi d'estar amb aquest grup d'intel·lectuals. Se m'ha preguntat què és el knowledge economy, no? L'economia del coneixement, i la veritat és que, no ho sé. La veritat és que no ho sé, perquè, diguem, per mi economia i coneixement és el mateix. Abans de que hi hagués coneixement no hi havia economia. De fet, abans de que hi hagués Homo sapiens ja hi havia coneixement. O sigui, gràcies a que vam poder dominar el foc i poder estalviar energia en el procés digestiu, va ser quan vam poder desenvolupar el nostre cervell, i això és el que va donar lloc a que poguéssim ser sapiens. És a dir, sense la tecnologia ni tan sols seríem sapiens, però és que després, quan ja érem sapiens i estàvem pol·lulant per la sabana africana, pel Serengeti, competint amb els lleons per caçar gazeles i zebres, doncs nosaltres, clar, no som ni forts ni ràpids, ni tenim grapes, ni tenim dents, no tenim res. L'únic que teníem era la capacitat de crear coneixements, la capacitat de coordinar-nos i poder desenvolupar estratègies de caça, etc. I això és el que ens va fer superiors, i això és el que va fer que 200.000 anys després els lleons segueixin fent exactament el mateix. Els lleons no han canviat, i en canvi nosaltres hi hem enviat aparells que estan arribant al llindar del sistema solar, després de passar per la Lluna. Quan érem caçadors, recol·lectors, que figura que érem homes i dones primitius, utilitzàvem tecnologies, utilitzàvem coneixements tot el dia. Qui no utilitzava coneixements, doncs agafava el bolet verinós i es moria. Necessitàvem coneixements per caçar, utilitzàvem estris, desenvolupàvem tecnologies. Després ens vam inventar la domesticació de plantes i animals. Vam crear, literalment, crear. O sigui, ens vam convertir en déus i vam crear espècies noves. O sigui, el gos no existiria si no fos perquè l'hem creat nosaltres. Si no, seguirien havent-hi llops. Nosaltres vam agafar, vam seleccionar artificialment els determinats elements més pacífics o més amistosos, vam exterminar els violents i vam acabar fent un animal domèstic, igual que amb els porcs, amb les cabres, tots, cap d'aquests animals existiria, les vaques, si no fos pels nostres coneixements. I tot això és la base de la nostra economia. El blat, el blat de moro, l'arròs, tots els cereals que avui dia coneixem, els fruits, les verdures, tot això ha sigut creació. No que sapiguem com fer-los créixer, sinó que l'hem creat. El blat de moro original era així de petit, no aquestes panotxes que tenim ara, gegants, tot això ho hem fet. Però també, a mida que vam inventar-los la domesticació d'animals i plantes, vam crear ciutats, necessitaven coneixements per fer piràmides, coneixements, elements militars, no? Vam crear imperis, vam crear regnes, vam crear tot això. Les economies, diguem, del món agrícola estaven basades en tecnologia. A les economies medievals, no? Les professions, la gent havia d'estudiar per ser ferrer, per fer pa, per fer sabates, no? Havies de ser sabater, vidrier, havies d'estudiar, llavors tenies una professió, però sense coneixements no podies fer res. La revolució industrial, seguim, diguem, creant professions diferents. És veritat que moltes de les noves professions maten a les anteriors, amb la revolució industrial matem molts dels artesans, però segueix sent tot basat en el coneixement, i per tant el talent que necessitem per utilitzar el coneixement és a la base de l'economia. I per acabar, estem a la situació actual, que anomenem la quarta revolució industrial, i per tant d'alguna manera és una mica el mateix. L'economia del coneixement és l'economia. Sempre ha estat basada en el coneixement, i sempre això és el que ens diferencia, la nostra capacitat de generar coneixements i de transmetre'ls. Som l'únic animal que va a l'escola. No hi ha cap altre animal que tingui escoles que es dediqui única i exclusivament a ensenyar en els seus ciutadans o els seus animals. I per tant, diguem, això és el normal. Què és diferent d'ara?
el fet de que utilitzem coneixements, el fet de que el coneixement sigui la base, no és diferent. Això ha passat tota la vida. El que és diferent ara, i això és el que ens ha d'ajudar a pensar sobre el talent, és que tres coses. La primera és la velocitat a la que arriben nous coneixements. Els coneixements tenen aquesta característica que Schumpeter anomenava la creació destructiva, que quan tu crees una cosa nova, doncs molt sovint mates el substitut, no? Aquella cançó de Video Kills the Radio Stars, no? Els vídeos maten a les estrelles de la ràdio. Doncs això ha passat tota la vida. Clar, quan la tecnologia arriba d'una manera accelerada, doncs l'obsolescència, les capacitacions que es moren, també es moren de manera accelerada. I fins ara, al llarg de la història, des d'abans dels Sapiens fins ara fa poc, clar, el talent el podíem gestionar a base d'anar a l'escola durant uns anys, al principi de la vida, aprenies a gestionar un tipus de coneixement, a través d'una professió, i a partir d'aquí, tota la vida, entraves al Banc Sabadell i ja estava, i ara ets banquer tota la vida, no? Això ha canviat. La velocitat fa que al llarg de la vida, doncs, diguem que l'obsolescència t'arribi abans d'acabar la vida. Segona cosa que està passant és la generalització del canvi. Un és la velocitat, l'altre l'àmbit, no? Estem en una revolució tecnològica que va des del món de la informació fins al món de la biologia, no? la bioenginyeria, el món de les finances, les fintechs, el món de la intel·ligència artificial, és a dir, l'àmbit de la revolució tecnològica és molt més ràpid i molt més ample. No? I la tercera cosa que ha canviat és el complement. Sempre, al llarg de la història, el coneixement necessitava un complement. No? Al principi, quan érem caçadors, necessitàvem doncs, una terra fèrtil i qui tenia, encara que tingués els mateixos coneixements, si resulta que tu estaves en una terra més on hi havia més zebres, doncs tenies més caça. I si tenies una terra amb menys zebres, tenies menys caça, amb els mateixos coneixements. Després va l'economia, diguem, el coneixement es va compaginar amb la capacitat de tenir terres, no? Quan l'amplitud de la terra, no tant la qualitat, perquè la qualitat la feies tu amb el teu coneixement, però l'àrea que dominaves i sobretot la gent que podies esclavitzar, ja sigui esclavitzar o a través de serfs o el que sigui, i per tant el complement del coneixement era la terra, no? Després, amb la revolució industrial, el complement va ser el capital i avui dia, diguem, tots aquests complements que eren actius diguem, físics, han desaparegut i ara, o són limitat enormement. Ara, avui dia, els actius no calen tants actius físics, no cal una fàbrica, no cal una màquina, no cal tenir terra, no cal tenir... L'únic que cal tenir o la major part dels actius són no físics, no? Sinó que són purament intel·lectuals o humans, no? Però si diguem aquestes tres coses, traient aquestes tres coses, estem en el mateix món que hem viscut durant 200.000 anys i per tant la pregunta que és l'economia del coneixement és no ho sé. Per no saber-ho.